Al gener de 2020, la depressió aïllada en nivells alts Glòria deixava les majors precipitacions registrades en anys a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. La combinació de la pluja inicial, seguida d'una copiosa nevada i del fort vent posterior, van provocar destrosses a tots els indrets forestals de l'interior alacantí. Molts dels arbres i branques trencades pel temporal encara continuen a les serres de la zona, suposant un important perill, especialment cara a l'estiu, amb el risc d'incendis. Aquest problema és més farragós encara a Onil, on la pràctica totalitat de la seva serra està dividida en parcel·les de titularitat privada. El seu manteniment és una obligació dels propietaris, però el volum de restes a retirar després de Glòria hauria suposat importants despeses per a uns propietaris que, en la major part dels casos, no s'ho podrien permetre. Situació ben diferent del que haguera ocorregut en cas de que l'Ajuntament fora el propietari dels terrenys forestals a la coneguda com a Serra d'Onil. Una aspiració que té el consistori, que de fet ja ha rebut ofertes de cessió d'uns terrenys que no tenen cap aprofitament econòmic per part dels seus propietaris. Vam donar un plaç als propietaris per a que autoritzaren, ja que la serra és privada, per tant l'Ajuntament no pot actuar d'ofici passant per damunt dels propietaris. Aleshores vam donar un plaç de 3 setmanes per a que autoritzaren l'actuació de l'empresa, el consentiment d'aprofitament forestal, a les seues parcel·les. Ens agradaria que la Serra d'Onil fora pública. Sí que és de veres que la gent és molt generosa, vull dir, és privada, però bueno, fins al moment no han tingut problemes de que no deixem passar ni deixem utilitzar-la ni res d'això, però des de l'Ajuntament estaríem oberts a estudiar qualsevol oferta, qualsevol cessió que algun propietari vulguera fer a l'Ajuntament, per supost, ens agradaria. El que no podem és obligar els propietaris a forçar-los, a llevar-los a algo que les correspon per dret. Però en el cas de que algú estiguera dispost a cedir o arribar a qualsevol tipus d'acord, estaríem molt oberts a estudiar aquesta possibilitat, perquè ens encantaria que la serra fora pública. A hores d'ara, el consistori ja ha aconseguit els més de 20 permisos dels titulars que una empresa de biomassa necessitava per a procedir a la neteja dels paratges. Serà a cost zero per als propietaris gràcies a l'aprofitament que la mercantil farà de les restes del temporal. És la pròpia empresa qui remetrà a la Conselleria d'Agricultura els permisos per a encetar uns treballs que seran supervisats en tot moment per un tècnic mediambiental de Generalitat. De cap manera es consentirà que es toqui ni un pam de terreny que no requerisca la retirada de les destrosses de Glòria, amb l'objectiu de conservar la riquesa natural de la Serra Colivenca. La Conselleria de Medi Ambient i el tècnic forestal de zona estigui informat de tot el que va fer-se i supervisi tots els treballs. Un poc per evitar això, val? Perquè no tenim per què desconfiar, ni molt menys. És una empresa seriosa, de més que ens han oferit bones garanties, d'altres llocs, com pot ser el Termi de Biar, on ja han treballat, però, evidentment, una empresa, el seu objectiu és obtindre benefici com a empresa. I el nostre objectiu com a Ajuntament és a garantir que el medi ambient estigui en bones condicions i que totes les actuacions siguin correctes. En principi s'utilitza maquinària. L'ús dels animals és sobretot per a aquelles zones on per la dificultat, per l'orografia del terreny, no pot accedir la maquinària. Aleshores, en aquests casos és on utilitzen mitjans de tracció animal, sobretot per extraure la resta de la poda i de lo que es faça. Durant tot el procés, l'Ajuntament d'Onil ha rebut ofertes de persones i col·lectius per a netejar la serra en clau de voluntariat. No obstant, els riscos que comporten els condicionants de la Serra Colivenca ho han desaconsellat, cosa que no lleva l'agraïment municipal cap als voluntaris que s'han oferit.